Pues a mi em diuen Maria Aznar, normalment em diuen Maruja. Mon pare tenia una horta i venia moltes coses a canvi d'oli o frutes o coses d'aixes. Tenia una botigueta ma mare que anàvem allà a comprar i ma mare anava a fer les feines a casa dels rics, els metges d'ací del coll, i nosaltres la fruta se la menjàvem a basquets, però era la fruta més lletgeta, perquè la fruta més bonica, les peres grans i pomes i tot, o venien els senyorets, que ho pagaven molt bé ma mare, i quan cobrava mon pare, o bé li pagaven en fruta, o a poc li pagaven. Jo no havia nascut, però segons contaven els meus pares, entonces tenien allí a la meva germana la major, que tenia 15 anys més que jo. Mon pare feia feina allí, pues, en la terra, el que li donaven, es van alquilar una casa prou gran, i dels mateixos treballadors que treballaven amb mon pare, que també eren pues, de molts pobles, i pues, ma mare feia menjar, ma mare guisava molt bé, de sempre, i quan feia puchero fent mestressa, faig-nos un puchero encara que siga tot a ossos, que vostè li trau molt bon rendiment i fem una sopa molt gran. Ma mare pues, feia bona cosa, caldo, i feia un dia fideus, l'altre dia feia arròs, l'altre dia feia arròs eixut en cigrons, que pues, se'n van anar a Benilloba altra volta, a casa vivien els meus abuelos, allí va néixer la segona filla de ma mare. Després va tindre l'altra germana meva, la tercera, ja tenia 2 anys i mig després de la guerra, que la van batejar, per cert, allí, i ma abuela la va portar, ma abuela era molt beateta, la van portar a batejar antes de vindre-se'n al coll, li van donar l'auia, la benedita, això que fan. Diu, abuela, això està molt salat, que ja parlava i tot quan la van batejar. I després vaig néixer jo i vam anar ma mare a Benilloba, perquè com allà estava sa mare i les meves germanes encara eren xicotetes, doncs se'n van anar a casa de ma abuela.